Cap govern pot suspendre la sobirania popular. El Parlament... El govern espanyol, amb el suport del Partit Socialista i de Ciudadanos, ha emprès el pitjor atac que les institucions i el poble de Catalunya des dels decrets del dictador militar Francisco Franco abolint la Generalitat de Catalunya. Les institucions catalanes i el poble de Catalunya no podem acceptar aquest atac. La humiliació que pretén el govern espanyol fent-se tutor... de toda la vida pública catalana, desde el gobierno, pino los millones de comunicación públicos, es incompatible con una actitud democrática y se sitúa fuera de la de derecho. Lo que se está haciendo con Cataluña es directamente un ataque a la democracia que abre la puerta a otros abusos de la misma índole en cualquier parte, no solo en Cataluña.